Benvinguts tots a la quarta cantada de Nadal. Una cantada que heu de demostrar que sou els millors cantant, tocant instruments i sobretot escoltant. I ja sabeu que com que hi ha una càmera que us filmarà, tot el que feu avui sortirà per la televisió i veuran els vostres pares, familiars i altra gent.